mini tutorial, a petició d'algú de vosaltres, de com posar alguns dels arxius del Drive precisament a dins del site. Ja veureu, agafem aquesta pàgina d'exemple que tinc aquí, i a sota de la capçalera, en aquest espai en blanc, si li faig un doble clic, apareix el menú bàsic per insertar coses del site. Per exemple, les imatges, per exemple, els quadres de text, o fixeu-vos en aquest símbol que és el Drive. Si el demano, molt fàcil. Connecta automàticament amb el meu propi Drive de la web, perquè recordeu que el site i tot el que fem ha de ser dins de la web per tal de tenir validesa la signatura. Busco i remeno les meves carpetes i imagineu-vos que és aquest l'arxiu que jo vull insertar. Prèviament aquest arxiu, el meu del Drive, recordeu que l'heu hagut de compartir exactament igual que després haureu de compartir la publicació del site, per tant repasseu els vídeos anteriors, o demaneu ajuda. En el site és molt fàcil perquè hi ha una pastilla que veureu a dalt de tot, dins del Drive dels documents, acostumen a tenir la pastilla de comparteix, es veu molt fàcilment. Un cop hem compartit amb la llista de la nostra aula, doncs simplement el que faig és insertar. I quan insereixo a dins del site, fixeu-vos el que em fa, em llegeix del site i em col·loca dins, em llegeix des del Drive i em col·loca l'arxiu a dins del site. El puc redimensionar, el podré fer més petit, el puc fer més gran, en funció de què és el que jo vulgui fer a dins de la meva pròpia pàgina web, i senzillament tenir en compte que després abans de publicar el site, també l'heu de compartir amb l'adreça de correu, recordeu aquelles opcions de restringit, etc. Repasseu, insisteixo en el tema, perquè si no veuré jo el document perfectament en pantalla del meu ordinador, perquè ja tinc tots els permisos, jo sóc el propietari, jo sóc l'editor, però en canvi el penjarem i els meus companys o l'aula o jo mateix, que després els haig de veure tots, doncs no els podré visionar. Si només he compartit la pàgina i no he compartit el document del site, aquí m'apareixeria, del Drive, m'apareixeria un quadre en blanc i no el visualitzaria. Per tant, molta cura amb el tema de permisos. Ànims i endavant, que em sembla molt difícil, però a la que li agafeu el clic és bufar i fer ampolles. Cap problema. Endavant i a preguntar si us cal.